Nom. El número 4. A la quarta posició, la nostra selecció ofereix una motxilla de 19,95 € amb una valoració de 4,5 sobre 5, basada en 57 revisions. Els comentaris ressalten el seu color blau pastel i la gran quantitat de cremalleres interiors i exteriors. Un usuari diu que és un producte excel·lent, ideal per a equipatge de mà a Dayanea. Un altre destaca la qualitat dels materials, l'assistent i ben cosida. La mida és perfecta per viatjar sense facturar i la durabilitat es percep com bastant fort. En resum, aquesta opció combina estètica i funcionalitat a un preu molt competitiu. Nom. El número 3. Ara aquesta és la tercera opció del rànquing i, malgrat el seu preu de 19,55 €, sorprèn amb una valoració de 4,5 sobre 5, basada en 4.169 opinions. Els usuaris valorien especialment la seva pràctica i la gran quantitat de compartiments. Un comprador comenta que el seu bossa lateral és ideal per al botellí, mentre que un altre destaca que és perfecte per a la cabina, enorme per dins i molt còmode. I la qualitat-preu també es fa notar. Molt millor del que esperava i super espaiosa per a viatges curts. En resum, aquesta motxilla ofereix una gran capacitat i una organització impecable a un cost molt assequible. Si t'està agradant la selecció, no oblides subscriure't i activar la campaneta per a no perdre cap dels nostres pròxims tops i consells de viatge. Cada clic ajuda a mantenir el canal viu i ple de contingut útil. Nom. El número 2. Regressant al segon lloc, trobem una motxilla que costa 26,59 € i compta amb una puntuació de 4,6 sobre 5. Recolzada per 7.159 valoracions. Els usuaris la descriuen com una maleta robusta i capacitat que s'adapta tant a viatges curts en avió com a escapades més llargues. Un comentari destaca les mesures adequades i molts compartiments, mentre que un altre aprecia el cable USB integrat. La versatilitat es reflecteix a frases com perfecte per a viatge llarg i ideal com a equipatge de cabina. La qualitat del material i les assistències són constants en les opinions, fent d'aquesta opció una elecció fiable per a qualsevol viatge. Aprofita per consultar els enllaços a la descripció. Trobaràs les ofertes actuals, comparatives de preus i guies d'ús per a cada una d'aquestes motxilles. No et perdis cap detall que pot marcar la diferència en el teu proper viatge. Nom. El número 1. Finalment, arribem al primer lloc. La millor elecció del tot. Posem un preu de 24,43 € i una puntuació de 4,5 sobre 5. Recolzada per 9.829 opinions, aquesta motxilla és descrita com pràctica i amb molta capacitat, un todoterreny per viatjar. Els usuaris la consideren la solució definitiva per a viatges, destacant la seva versatilitat i la capacitat d'emmagatzemar tot el necessari sense comprometre confort. En resum, és la combinació perfecta d'espai, durabilitat i disseny intel·ligent per a qualsevol aventurer. Després d'explorar les 4 opcions, queda clar que el número 1 destaca per la seva capacitat tot en un i la seva excel·lent relació qualitat-preu. El número 2 ofereix una robustesa extra i característiques tecnològiques com el cable USB. El número 3 sorprèn amb una organització impecable a un cost molt baix, mentre que el número 4 combina l'estil blau pastel amb una gran durabilitat. Depenent del teu estil i necessitats de viatge, qualsevol d'aquestes 4 motxilles pot ser la teva companya perfecta. No t'oblides de deixar un comentari amb la teva elecció i compartir aquest vídeo amb els amics viatgers.